Tenia un piano. També tenia joies. Quan en Bonaventura va morir, va deixar els caputxins vells al meu germà Antoni, el qual va fer generosa donació de la finca al que era l'altre nostre germà, en Josep Rovira, que estava casat amb la filla d'un notari de l'Havana i amb la que tenien quatre filles.